Aquest juliol del 2016, Santa Fe ha gaudit una nova edició dels divendres de juliol a la fresca. Enguany cal destacar, per la seva qualitat, l'obra de teatre Mètode 33, una comèdia d'intriga, emocions i malentesos de Francesc Parcerisas i Just Oneu, que no va deixar indiferent a ningú, i de la que us farim un tast. Hombre, i tant, que ho sé, que ha de venir el mossèn. Una servidora està al cas de tot. Només faltaria que no ho sapigués. No, de cap manera. Ja ho veurem, senyor notari, això, ja ho veurem. Ja ho veurem, senyor notari. Mira, si no és molta indiscreció, senyor Ramon, que fa molt temps que va vostè amb la diputada aquesta. Pues, gairebé fa poc temps. Oi, Pere? Eh? Oi, sí, No? Que som molt amics, vostès dos. Per què ho demana, això? Home, li pregunto amb ell si fa gaire temps que va posar amb la diputada, de què li sembla? Ah, sí, ens coneixem gairebé de tota la vida. De tota la vida. Ah, sí? I tant. Ja ho sabia. I tant. Ah, pues ala, barra libre, poden fer un trio si volen, doncs, eh? I es pot saber per què estan avui aquí, vostès? Crec que ha de vindre un mossèn o alguna cosa així, pot ser. Ah, efectivament. És per una reunió que tenen amb un mossèn. Que es veu que aquest mossèn, una viuda rica dels pobles, va de donar uns terrenys del seu home. I ara, per mitjançant de la senyora Dolores, aquesta viuda els ha posat el nom del mossèn. I ara, els vendran pel doble del que els han costat en els diputats aquests que després el vendran a nom de l'Ajuntament. Oi que m'entens? Doncs miri, no, però és igual. Ah, però el trobo una mica babava, vostè. Perdoni que li digui. La xocolateta! Què? Que voldràs que ja em surto? Ai, no sé si... Miri, que voldràs rentar les mans. Oh, doncs sí, ara m'ho diu així. I ho sabré. Miri, cap allà, vagi, vagi. Que vol que li aguanti? Oi, no, vagi. Moltes gràcies. No quiere algo calentito, pero no tiene frío. No, mosè, yo estoy ardiendo, ardiendo. No será para tanto, ni por culpa mía, ¿verdad? Algo tiene que ver, mi cariño. Ay, que me pondré colorado. Oye, mi amor. Oye, qué bien.